Ahir vaig tenir un dia horrorós, papa. La Doris es pensa que em van molt bé els estudis i ahir a la nit de poc no m'enxampen quan els hi volia saquejar la nevera. M'haig de dutxar abans que la Doris vegi que porto 3 setmanes dormint a l'asil d'indigents. Jo primer, que faig pudor de borratxo. I en Xem no li va millor. Diu que vol acabar el batxillerat, però ja ni trepitja a l'escola. Es passa el dia sense fotre res. Vols dir que cal? El que hi havia entre tu i jo ja està aclarit, no? Suposo que sí. Escolta, les tetes les tens més grosses. Sí? De veritat? Deu ser de tant fer flexions. Tens raó. Sí que m'han crescut una mica. I tu et vols deixar la barba? Sí, m'encanta. Feia 19 anys que ho esperava. De fet, m'haig d'afaitar com un adult ja. La pots tocar? D'acord. Ja no ets un adolescent i ets una dona, Xem, dependent. Independent. Molt bé. Sí. Nina, he sentit la teva veu. I ara com li explico per què he tornat de cop i volta? Si pregunten per mi, digues que no hi soc, que no sàpiguen que vinc d'una festa. Però sóc fatal dient mentides. Has tornat a casa? Sí, és que... jo... Què? Mama et trobava a faltar. Per això he volgut passar per casa. Últimament m'he adonat que em fa molta falta la família. Es veu que ara mentir se'm dóna de conya. Ho dec haver heretat de tu. O sigui que es pot dir que és per culpa teva que jo sigui tan capciosa. Moltes gràcies, papa. Ich glaub noch immer daran. Ich bin überzeugt davon, dass alles richtig war, dass alles stimmt. Und wenn es jetzt beginnt, ganz plötzlich ernst zu werden, plötzlich anders zu sein und die ganzen Beschwerden. Und wir sind ganz allein gegen den Rest. Nichts kann uns passieren. Tour per principiants. Hi ha sopa de pasta. Italiana. Els italians couen els tortellini. Sí? I si es llencen per la finestra, tu t'hi llançaràs, també? Són mussolinis, això? Tortellinis. El Mussolini és mort. Els grans homes també moren. És boníssim. Fins quan duren aquestes vacances? L'inspector tan escèptic com sempre. Merda. Caram, Mitin, t'has aprimat molt. Sí, estàs molt prim. No tant. Com et va a la universitat? Schneider, un altre suspens. Sí, és que es triga una mica a agafar el ritme. No pas 9 mesos. De què està feta una bicicleta? I vostè respon de bambú. I el poema sobre les carrosseries d'acer? Vostè és massa creativa per aquesta carrera. Altres dibuixen automòbils i vostè pinta objectes voladors amb plomes i amb banyetes de dimoni. Li demano un assaig i m'escriu poesia. Per mi abusen massa de la física i de la tècnica aquí. No construirà mai cap màquina, vostè. És més, espero que mai no s'hi hagi ni d'acostar a cap màquina. I m'ho diu quan porto gairebé 9 mesos aquí perdent el temps? Fora! Genial! Em va molt bé a la uni. Crec que és una branca en què les dones tenim futur.
I com et van les pràctiques a la Mercedes? Volkswagen. Ai, sí, em faig un embolic amb les marques de cotxes. I així què fas a la BMW? Sí, desenvolupo. De fet, ajudo a desenvolupar... Però... Bé, Però tu... molt bé. Sí, noies com la Lina revolucionaran el món quan arribin al poder. I aquest planeta se salvarà. Chem, no m'has ensenyat el diploma semestral encara? El tinc a dalt. Força bé, m'aconsegueixes un prediploma? 100 euros. 50. 20 euros. D'acord. Que hi podries posar una firmeta maca, que sembli de director. Ens hem atret un nou d'en Mates? Sí, torno a ser un bon estudiant. Matemàtiques està mal escrit. Ho repetiré. Quina barra que té. Però mira que jo trobo que encaixem a la perfecció. Merda! Em continua semblant tan dolç. Cati, encara no estic curada. Com va amb en Costa Cordales? Estic resant. I què? Déu no dorm mai, pots resar a la nit. Per què no em contestes les trucades? Ho sento, no vull estar amb tu com una noia alemanya. Però si ens agradem. Casa't amb mi, doncs. Casar-me? Només el veig quan queda amb en Chem. I, amor, tens ínfoles de princesa. Almenys jo sé el que vull, cosa que no es pot dir de tu. I si el que vols és ajuntar-te amb un brètol com en Chem, sàpigues que jo no et penso donar ni 5. Necessito els estalvis pel casament. Més aviat els necessitaries per un psiquiatre. T'he trobat a faltar, a tu i els teus insults. Ai, Lina, desenterrar un ex és com escalfar una pizza al microones. El greix i les vitamines es fan malbé i acabes amb mal de panxa. Ja, però jo ara sóc molt més madura. Prou per una relació com cal. I com ho saps si mai n'has tingut cap? Tret de mi. I la veritat, ets bastant dolenta al llit. M'estàs dient que fingies els teus orgasmes? Ai, fa massa temps que ningú et diu que de vegades no tens gràcia. Escolta, tu estàs frustrada perquè enganyes els teus pares i no tens res que et faci il·lusió. I per això et fixes en l'única cosa que et podria fer una mica més interessant la teva vida. En Chem. No trobes que està molt bo? Si el teu criteri és l'aspecte físic, et proposo que comencis pel David Beckham. Vine. Tens el seu telèfon? No, últimament el Brad Pitt està tan gelós que me l'ha esborrat del mòbil. I en Chem t'ha donat algun senyal que s'interessi per tu? No hauria de fer jo el primer pas? No, de cap manera. D'acord. Apa, me'n torno a la feina. És diumenge i hem de veure el bar d'en Costa. No podrà ser, tinc responsabilitats. Avi! Ja et pots treure els auriculars i porta la tassa a la pica, sisplau. Hola, què fas? Rumio. Un altre cop? Ho fas gaire sovint? No puc fer el primer pas, no puc fer el primer pas. Què? Com et va amb els nois? Ell ha fet el primer pas, ara no em puc fer la flauma. Vaig fent. Últimament m'ha agafat per fer el pendó a totes hores. Un rotllo darrere l'altre. I tu què fas? Sóc un single convençut. Idiota, que en sóc d'idiota.
Això sí que promet, Xem. Potser et trauràs el batxiller d'una vegada. Ja hi pots comptar. Si no, et desharé tu. Oh, amb la il·lusió que li feien les teves camises hawaianes. Hem pensat que hem de fer-te un regal, Xem, perquè no deixis d'estar motivat. Un tall de pastís? Doris? Aquest pastís té mala pinta. No pateixis, no tenia formatge fresc i he posat Gouda. Et van fer pagar el carnet de conduir de la teva butxaca. Per això ara hem pensat regalar-te el cotxe vell que tenia la Doris. Que fort, tio! Gràcies. Molt bé. Me n'alegro molt per ell, però i jo? Aviat em trauré el prediploma. Dona, tu ja guanyes tants diners fent pràctiques a la indústria de l'automòbil que no pensàvem que et calgués res. Sí, sóc molt afortunada. Estava escrit, Cuca, estava escrit. Vas néixer sota una constel·lació favorable. En aquella època tenia una bona amistat amb en Ludovico. Ai, tenia un do, en Ludovico Nastroviovic. Qui és aquest paio? Sisplau, històries sexuals no. Cuca tenia el do de llegir les estrelles. Quan tu vas néixer et va fer la carta astral. I? Ja va predir que treballaries al ram de l'automòbil i l'automoció. Sí, ja veig que era un endeví de puta mare. Espero que el bar d'en Costa tingui un hotspot homologat. Què vol dir? Si ja dies fàcils? Quan et veig em penedeixo de treballar pels socialdemòcrates i no per l'ultradreta. Amb això estic sempre connectada. Agafaré el cotxe. Ai, merda, sí que queda poca bateria. Et veig una mica estressada. Millor, així no em faran fora. Caterina Kuhn, de la secretaria del ministre Steinmeier, digui? Sí, ja tinc els vols. Els he reservat en primera classe. Sí, un moment. Sí, m'he descuidat de sincronitzar-los, em sap greu. D'acord, 47 còpies. Amb quin paper? D'acord, seré a l'oficina demà a les 4. Gràcies, adéu. Ben mirat, potser està bé això de no tenir res a fer. El cotxe no s'engega. No s'engega, eh? Doncs... Anirem a peu. Truco al taller. La Lina l'arreglarà, per això estudia enginyeria mecànica. Nena, agafa't fort. La Lina repararà el nostre cotxe. Afanya't. Ui, aquest és el millor moment de la meva vida. Ja, d'això, quan un cotxe com aquest no s'engega, doncs, em vull morir. És qüestió de... No m'ho diguis. És qüestió d'obrir el capó. Exacte, Doris, molt bé. Sí, només cal obrir el capó i... A veure, qui de vosaltres sap com s'obre un capó de cotxe? Al costat del volant. Ara mateix comprovarem si la Cati té raó. Sí. I aquí davant nostre tenim el motor amb les seves coses, amb sofisticacions tècniques. Sí. I hi ha, per exemple, Quanta porqueria, Déu meu! Oli! Molt important pel motor. Sempre ha d'estar ben lubricat. Què és el que falla? Sisplau, no em desconcentris. Puc fer un suggeriment? Sí, aviam. Que pot ser que estiguin brutes les bugies. Molt bé, Xem, sí. Ja veig que hi entens. Sí. Oh, en Xem ha après molt de tu. Xem dona les gràcies a la Lina. Em pensava que en Costa volia fer algunes reformes.
Sí, és que ara està una mica atabalat perquè la Llamur té aquesta dèria de casar-se. Ei, malparit, on ets? Merda, m'he descuidat d'enviar l'e-mail a l'altra secretària. Vols parar de fregar-me per la cara que tens molta feina? No és culpa meva que no tinguis perspectives. Simplement he descobert que no estic feta per estudiar. Has descobert que no tens cap somni. No pot ser que no hagis renovat res de res, tio. Escolta, el lloc té possibilitats. Jo hi posaria uns quants coixins al racó, algunes pipes d'aigua i li donaria una mica més de vida. Potser una mica més de color per aquesta banda d'aquí. Algú m'escolta? Costa, no et deprimeixis. No? Sense la Llamur, la vida ja no té cap sentit. Volia convertir això en un bar fantàstic i original, ja m'entens, oi? Em penso que ho engegaré tot. M'ha rodat. A cap de nosaltres li aniran bé les coses? Estem tots maleïts? Tant me fa que estigui malament. Jo sé que vull, no vull una aventura ni una relació sense lligams. Però tu això no ho entens, tu no tens principis. No és una sensació inquietant saber que t'has d'aixecar cada matí d'hora i no tenir res a fer? Deixa passar 15 dies i t'hi acostumaràs. Ui, me n'haig d'anar. Que t'ho passis bé a l'escola. I que estudiis força. I ara? Tria què vols veure. Cap a les 2 farem mitja hora de pausa, perquè en Hermi baixa una estona a fer un te i prendre's les pastilles. Entesos. Sempre havia volgut fer alguna cosa relacionada amb el periodisme. Escriure, fer reportatges... Doncs jo voldria fer rap. La millor estratègia per solucionar aquest conflicte d'una vegada per totes. Què passa? Jo sóc turc i el rap és una cosa fantàstica per encarrilar una infantesa difícil en un país estrany i tot això. I què és el que entens tu per difícil? Haver de despenjar la roba tot solet? Tu no ho entens, això. La cultura del rap és només pels estrangers. Més crispetes? Sí, sisplau. Ai, porta l'àlbum de fotos de quan eres un nen desgraciat. Entre les plaques i que sempre s'empenyen l'una contra l'altra. I el que ha passat? O sigui que el nombre de rèptils és... 20 euros. Costa, trobo que tampoc es demana tant. És perquè vull convidar la Tussi quan tornem a quedar. Està bo. Per tant, he pensat, els verds són un partit diferent. Però tot anirà molt millor en el futur. I això de la castració jo no t'ho recomanaria, Irene. Quina merda. Tens problemes amb el teu gat? Vols conèixer el futur de la teva mascota? Truca'm, doncs. Jo sóc en Ludovico Nastroviovic. Ai, Déu meu. Estrelles per tu. Sóc un vident... Déu meu, i aquest desgraciat té un programa a la tele? Què ha passat una cosa? Estrelles. Truca ara. Són només 6,99 € per minut. Els costos poden variar mínimament en funció de l'estat de la xarxa de telefonia mòbil, però només mínimament. Heu de saber que ara mateix estic en contacte amb la constel·lació d'Orió Centaure 4. Hola, Astro Show? Per què havies de fer aquella merda de pronòstic, Has arruïnat la meva vida, cabró! Tu, siguis qui siguis, identifica't. Dóna'm el teu número i ja et trucaré jo. Sam, Sí? tenim RDSI? Sí, esclar. Déu meu, això és un pèl massa interactiu. Aquest és el contestador de la família Schneider. Jo? En aquest moment ens trobem a casa, però... Ah, la Doris, esclar. O sigui que tu ets la filla de la Doris, la Nina. Què dic jo? La Lina. Què passa? Això de treballar als mitjans de comunicació no ha anat bé? Treballar als mitjans?
però que no havia profetitzat que em dedicaria al món de l'automòbil. Chem! La Lina? No penso convidar-la. Costa, amb la teva depressió ja no hi toques. Tot allò és història. No, l'amor no és indestructible. T'haig de dir... Molt bé, entesos. Convidaré la Lina, passarem una tarda romàntica i tot arreglat. Desgraciada la feina, afortunada en amors. Hola, noies. Ei, Costa, cada dia tens clients més guais. Doncs... Ho dic per nosaltres dues. Seieu. Dius que en Xem ha parlat de tu? Doncs sí, ha decidit que vol quedar amb mi. És veritat que no ha tornat a treure el tema, però per mi això vol dir que jo haig de donar-li algun senyal. Suposo que estàs ben segura que no és cap malentès, oi? Sí. Què, doncs? Què vols fer? Anem a un altre lloc? Et vull ensenyar el meu pis. Ei! Ei! Bé, voleu alguna cosa? Un licor de poma, un ganivet ben llarg i un parell d'artèries del braç. Ho sento, no faig còctels, jo. Quan acabis el batxillerat, podràs estudiar dret. I ja et veig fent d'advocat, com el Keanu Reeves a La tapadora. Era d'aquell baixet, el Tom Cruise. I en Xem no és gaire més alt. El petit Chem Cruz. Doncs jo no penso ser la Katie Holmes. Molt parit. L'odio. En Chem no va a l'escola. Surt de casa i quan heu marxat torna. I ella no va a la universitat. L'han fet fora ja fa 3 mesos. Està massa sonada per construir cotxes. Enganyes la teva mare a la cara sense parpellejar? Escups el teu pare amb mentides hipòcrites. No sé qui de tots dos té menys decència. Almenys jo no vull ser un raper com ell. Què? I em tens fins als pebrots! Disculpa. I ella vol ser periodista. Vol treballar al Bild o un d'aquests. Nesbit, que estàs sonada! Ara em disculpo jo per cridar. No passa res. No sé per què et poses així. Aquell vident idiota va pronosticar que tenia un bon futur als mitjans. Vols ser esclava dels fariseus de la premsa? Vols manipular la gent? Sí, senyora, i penso fer una sessió d'espiritisme per ressuscitar Hitler i Stalin només per poder escriure informes de guerra amb l'Antònia Rados. Ja està! L'Stalin també és mort? Sí, avi! Vés a dalt! No et vull veure més! Mitin, ha sigut una amenaça molt inconcreta. Amb cada càstig has de deixar oberta una porta per la reconciliació. No et vull veure més abans de 10 anys! Millor? Imbècil, per què ho has fet? Vas dir que eres un single convençut. I ho soc, no vull estar lligat a ningú. Així només te la tires? Ei, què passa? Però que encara estàs colada per mi? I si fos veritat, què? Doncs que et donin pel sac, m'has arruïnat la vida. No estava prou arruïnada, Chem? I així és com continua. Després de tot, tu ets la psicòloga que no ha vist que la teva filla té problemes. Tampoc sóc infal·lible. Hem d'anar a casa. Les dones poden estar en perill. I ara? Què? Em casaré amb un home decent. Ho gires tot per ser la bona de la pel·lícula. Sí, és clar. Per això sóc una dona. He tirat l'Angela Merkel per la finestra. Ho has fet?